En tan sols dues setmanes, 14 residents de la Fundació Antonia Roura de Granollers han mort per la Covid-19. La xifra se suma a les més de 700 morts que el Departament de Benestar i Família ha comptabilitzat a les residències de gent gran de tot Catalunya. Més enllà dels hospitals, les residències són les que estan pagant més cara aquesta crisi sanitària. De fet, les patronals del sector ja han reclamat a l'Estat i a les comunitats autònomes que es facin amb el control sanitari d'aquests equipaments. Segons ha pogut saber BOTV, a l'edifici que la Fundació Antonia Roura té a Granollers han mort 14 persones entre el 21 de març i el 4 d'abril. Ara en tenen 10 d'aïllades, amb símptomes però en bon estat de salut. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament de Granollers ha decidit fer una actuació de neteja. Avui, dilluns, ha començat una empresa a fer una neteja de tots els espais, no només els espais comuns de la residència, sinó també de les habitacions i de qualsevol espai que hi hagi a dins d'aquesta residència. Ho fem amb la voluntat de que hi hagi una bona desinfecció i donar-li la màxima confortabilitat a les persones que estan vivint i que estan convivint amb elles, amb les cuidadores i amb els avis. Continuem amb aquest contacte amb la resta de residències per saber quines són les seves necessitats. Ara mateix el 50% del personal de la residència està de baixa i el Departament de Benestar ha contractat 6 persones per reforçar la plantilla. El 26 de març es van fer 6 testos a residents i 5 van donar positiu. A altres municipis s'ha demanat l'ajuda de l'exèrcit per fer tasques de neteja en residències de gent gran.